Ara anem ja al tercer Flash Talk sota el títol, en aquest cas, es diu Turisme regeneratiu, entendre el canvi de paradigma. En aquest cas, donaré pas a la doctora Natàlia Ferrer. Ella és lectora Serra Hunter de la Facultat de Turisme de la Universitat de Girona. En el marc del grup de recerca ONIT, actualment ella treballa en el desenvolupament del primer màster en turisme regeneratiu de Catalunya, Retrace Regenerative Travel for Transformative Change. Per tant, serà interessant escoltar aquests punts de vista. Des de Girona arriba la Natàlia. Un fort aplaudiment per ella. Endavant, tens 15 minuts. Controladíssim, t'ho prometo. Gràcies. Per passar allà. Sí, aquí, gràcies. Molt bé, bon dia a tothom. La meva presentació és molt curta i aniré directe al gra. Primer us explicaré el per què la sostenibilitat no acaba de funcionar. Després, què és la regeneració i què és el turisme regeneratiu, i per últim us explicaré molt breument un projecte pioner, el Regenera Formet. D'acord? A veure, primer de tot, hem d'acceptar que la sostenibilitat ens ha ajudat en moltes coses. Hem aconseguit molts canvis positius, tant a nivell mediambiental, com a nivell sociocultural, com a nivell econòmic. Però, què ens està passant? Que no acabem de trobar el quid de la qüestió, perquè portem molt de temps treballant en sostenibilitat i el paradigma de la sostenibilitat no ha canviat. És a dir, està dintre del paradigma d'un model extractiu, d'un model mecanicista i un model de creixement econòmic infinit. Vivim en un planeta finit. Per tant, qui cregui que podem continuar amb un creixement econòmic exponencial infinit dintre d'un planeta finit, està boig o és economista? Per tant, la sostenibilitat l'hem utilitzat moltes vegades per mitigar danys, per fer menys mal, per sentir-nos millor, però no hem transformat les relacions que connecten els humans, l'economia i els ecosistemes. I aquí és on rau realment el problema. D'on ve aquesta connexió o aquesta falta de connexió? Ens n'hem d'anar a la revolució agrícola fa 10.000 anys. Per primer cop vam començar a controlar la natura. Els humans deixem de ser natura. Controlem les estacions, controlem l'ecosistema, controlem la terra. Després ens n'anem a l'Aristòtil. L'Aristòtil què va fer? Va crear aquesta jerarquia. Primer els humans, perquè tenim raó, llenguatge i capacitat política. Després els animals i després les plantes. Per tant, venim amb segles i segles d'història. Això no ve d'ara. Després Descartes. Descartes ja, fantàstic, aquesta visió mecanicista del món, que la natura és una màquina. La màquina la podem obrir, li podem treure les peces, la podem estudiar per separat i la podem tornar a juntar. Aquesta visió mecanicista és la que tenim amb la salut. El cos es pot separar per parts, tothom té la seva especialitat i si et fa mal aquí potser no té res a veure amb això, però senyors meus, som un tot. Doncs el mateix passa amb això. I per últim la revolució industrial, explotació sistemàtica de la natura, capitalisme industrial tal com ho coneixem avui en dia. I què ens ha portat això, aquest sistema? Moltes coses positives, que ara no entrarem, però no ho discuteixo això, d'acord? Moltes coses positives, però també ens ha portat grans reptes. Grans reptes que es coneix... Perdó, així és bé? Millor? Grans reptes que es coneix com la gran acceleració. Aquestes veieu aquí les tendències socioeconòmiques i del sistema terrestre des del 1750. No fa falta que mireu els detalls, però bàsicament a partir del 1950 tot comença a pujar, com una festa. Visca! I anem pujant, i aquí no hi ha aturador. Per tant, seria bo, potser, que intentéssim redefinir què entenem per desenvolupament sostenible, perquè això no és sostenible.
d'acord? Una altra dada del 2024 que s'encongeix el cor, perquè tots hem estat vius durant aquests anys. La fauna salvatge ha desaparegut un 73% entre el 1970 i el 2020. Què fas amb això? Agafes el sofà, la manta i t'amagues i dius, bueno, jo sóc una gota dintre l'oceà, no puc fer res, estic en un sistema, no? Estem en aquest sistema, sí? Potser l'estudi més impactant, que no sé si coneixeu, són els límits planetaris, que si no ho coneixeu us animo molt a anar a la pàgina web, és de l'Stockholm Resilience Center, i bàsicament ens està dient que la humanitat ha traspassat 7 dels nous límits planetaris que sostenen la vida al planeta Terra. D'acord? Jo quan ensenyo això molta gent me diu, oh Natàlia, però és que què puc fer jo? No? Què puc fer jo? I dic, bueno, aquí hi ha una part optimista, no sé si algú la veu. És molt desolador, això, però hi ha optimisme. Jo us porto esperança i us porto optimisme, com a mínim ho intento. Molt bé, gràcies. Sí, exacte, 1980, la capa d'ozó, això estava vermell, fatal. Sí? Els científics ens van dir, ei, ens van avisar. La societat va escoltar i va apretar els governants i va haver-hi acció conjunta global. I hem aconseguit baixar-ho a límits acceptables per la vida al planeta Terra. Ho hem aconseguit, ho podem fer-ho. Sí? Jo no m'estic inventant res, aquí. Us estic portant dades científiques. Ja ho hem fet, per tant, ho podem tornar a fer. Sí, jo crec que ho podem tornar a fer. Aquí estem parlant de la vida al planeta Terra tal com la coneixem avui en dia. Sí? Jo no us estic parlant de res més. Us estic parlant que nosaltres vivim al planeta Terra i necessitem el planeta Terra per sobreviure. Si voleu anar amb en aquell i voleu anar a la Lluna a viure, encantats també, no? Potser algú ho aconseguirà, però de moment vivim en aquest planeta. Sí? I tot això es coneix com la metacrisi, que són moltes crisis interconnectades, que bàsicament el que vol dir que és la insostenibilitat de la modernitat. Si voleu saber-ne més d'aquests temes, us he portat aquests 2 llibres superinteressants que expliquen com hem arribat a la modernitat avui en dia. És una acadèmica brasilera que viu al Canadà i està fent una feina brutal. Una altra persona que també us vull parlar és Regenesis, és en Bill Reed, que també està treballant molt en temes de com passem de la sostenibilitat a la regeneració. Us he portat diversa informació perquè com que només tinc 10 minuts i si voleu més informació doncs que la podeu buscar. Doncs això és el que tenim. Després de molts anys en treballar amb la sostenibilitat ens trobem amb això i això òbviament s'ha de poder canviar. Per què? Doncs perquè la base és aquest creixement infinit i tenim uns límits planetaris que no sustenten la nostra manera de viure. Les necessitats humanes que hem creat dintre de la modernitat tal com la coneixem avui en dia. Per tant, què és la regeneració? La regeneració per mi és esperança. Per què necessitem esperança? Doncs perquè vivim entre 2 mons molt polaritzats. Un món ens està dient tot se'n va a la merda, els immigrants vindran, us trauran la feina, la intel·ligència artificial també us traurà la feina, no podràs comprar res, no podràs fer això, no sé què, no sé quantos, no? I te fa venir aquesta por i te diu, no et preocupis, jo també te prohibeixo aquests llibres perquè com que són tan perillosos, doncs tu tranquil, jo et protegeixo, per tant, vota'm a mi, vota'm, no et preocupis, jo tinc la solució. Això tenim aquest extremisme per un costat. I per l'altre, que els extremistes ja sabeu que es toquen, ens diuen gent totalment compromesa amb el canvi climàtic, amb la democràcia, amb el pluralisme, molts venim de la universitat, i comencem a dir, ei, senyors, que tindrem incendis que no podrem controlar. Sí, ja està passant a Austràlia, aquest últim estiu ha sigut temperatures, falta d'aigua, no sé què, no sé quantos, i t'ensenyen aquestes fotos i et quedes amb el cor encongit i dius, i què puc fer jo? Sí, que el Pol Nord està molt lluny. Sí? Què puc fer? Regeneració. Esperança. Aquesta és la llum al final del túnel de saber que les coses es poden fer diferent i que podem canviar la tendència. Per tant, estem passant de sostenibilitat, de fer menys mal, a reduir els impactes negatius i a veure el món, això és molt important, perquè és el canvi de paradigma. Amb la sostenibilitat veiem el món com un mercat amb limitacions, però encara el veiem com a mercat. Què és la regeneració? La regeneració és un procés actiu de regeneració sistèmica pel benestar planetari.
és restaurar, revitalitzar i reforçar els sistemes socioecològics i començar a veure el món com un sistema viu. Un sistema on tots estem connectats. Sí? I per fer això, perquè això sembla molt fàcil, però és molt difícil de fer, molt. I per fer això necessitem canviar el nostre sistema de valors. De fet, això ja hi estem treballant a la universitat, estem a punt de publicar un article sobre com podem canviar què considerem valor. D'acord? I aquí us he posat humans and more than human. More than human és un concepte que s'utilitza molt ara en els cicles acadèmics en tot el tema de regeneració, que és bàsicament el que no és humà, però que també forma part del planeta Terra, que és la natura. I per què no? Potser seria interessant començar a tractar la natura de forma diferent, com ja han fet a altres països i estan fent a altres països. El Wanganui River a Nova Zelanda de cop té personhood, té drets legals. Per què no? Jo no dic que això sigui la solució absoluta, jo dic que això són altres formes de fer. Això no només passa a Nova Zelanda, sinó també passa a l'Amazones, ho han intentat a la Índia, però després un jutge els hi va revocar, etc. Un exemple molt fàcil que he trobat. És a dir, passem de sostenibilitat a economia circular a regeneració, que és tornar a crear vida. És a dir, l'ampolla la podries deixar al teu balcó amb la teva planta i això estaria creat d'un material fet d'algues, per exemple, i això ajudaria en el compostatge, per exemple. Per tant, és regeneració, és crear vida. Un exemple molt i molt famós en tema de turisme és Playa Viva, Mèxic, no sé si ja ho coneixeu, es posa com a exemple paradigmàtic de turisme regeneratiu, ja porten més de 10 anys treballant-hi, i un altre també és Travel to Tomorrow de Visit Flanders, que de fet la Elke, la noia que ha parlat des de Bèlgica, hi treballa. Un concepte que m'agradaria molt que us quedéssiu és que la regeneració és place-based, depèn del lloc, i m'agrada molt escoltar l'Elke perquè també ho ha dit. És a dir, la regeneració a Bhutan i a Girona serà diferent sí o sí. Sí? Per què? Doncs perquè ens hem de centrar en el lloc. Cada lloc té unes necessitats i unes casuístiques concretes. I per això tot el concepte de bioregions, no sé si ho heu sentit això, és el que s'està desenvolupant avui en dia. Com podem revitalitzar el planeta a través de les bioregions. I ja per últim només explicar-vos que tenim molta sort a Catalunya. L'Agència Catalana de Turisme és pionera en aquest projecte europeu de turisme regeneratiu. Són 33 mesos, ara mateix hi estan treballant. Tenim molta sort, només puc dir això. Nosaltres des de la Universitat de Girona, el nostre granet de sorra ha sigut que cap a l'octubre, novembre, desembre de l'any passat vam fer un estudi sobre la vulnerabilitat de les accions de turisme regeneratiu i en aquest cas el cas d'estudi era l'Escala. I us he portat un petit vídeo perquè veieu de què va el projecte. Bueno, no surt el vídeo. A veure si torna a sortir. No comença. No comença? Bueno, si el busqueu a internet el trobareu. És 1 minut i 20 segons que explica exactament què estan fent amb el Regenera Format. I res, només acabar aquí amb una frase del fundador de Playa Viva de Mèxic, que tots som turistes en aquest planeta i que el nostre objectiu hauria de ser deixar-lo millor per les properes generacions. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la Natàlia, gràcies per explicar-nos aquesta regeneració tan important del nostre planeta i el nostre turisme i sobretot amb aquesta passió que ho has fet. Moltes gràcies, felicitats. En el teu cas també teníem una pregunta, si volem entendre millor què és el turisme regeneratiu, què podríem fer si ho apliquem a Barcelona i a Catalunya? Ens podries donar algunes idees? Bueno, primer de tot, des de la universitat, diguéssim, si voleu saber-ne més del turisme regeneratiu, primer de tot ser conscients que això és una cosa molt nova, que ningú té la resposta al 100%,
i nosaltres des de la universitat, començarem el primer màster en turisme regeneratiu el setembre de 2027, 100% en anglès, per tant us animo a tothom qui vulgui a venir. Si esteu treballant i òbviament no podeu fer el màster a jornada completa, penseu que també tenim microcredencials a la universitat, que serà bàsicament la temàtica del màster però per persones treballadores. I per últim també nosaltres des de la universitat fem estudis, com heu vist, fem capacitació, fem formació, tenim institucions públiques com privades i estem aquí al vostre servei pel que necessiteu. Molt bé. Doncs un aplaudiment per la Natàlia. Moltes gràcies.